Bé, bona tarda a tothom. Benvinguts a aquest últim ple extraordinari en el qual l'objectiu és aprovar les actes dels plens anteriors i en últim terme també llegir l'acte de la sessió d'avui i també, si es considera oportú, aprovar-la i a deixar tancada aquest mandat amb aquest ple i amb l'aprovació de les actes dels últims plens. En principi, bueno, sí. No, això, es van enviar les actes s'han enviat les actes, no sé si a part del problema que va haver-hi que ens vam donar compte, bueno, que el senyor Segura ens va comentar i realment és així, que només estava fins al minut 59, suposo que han rebut ja la nova gravació amb la gravació completa. Si és així, l'han rebut amb la gravació completa. Sí? Val, doncs no sé si s'han pogut mirar les actes. Si és així, doncs aniríem a aprovar les dues actes i si s'ha de fer alguna modificació, doncs simplement prendre nota, modificar-les, perquè avui sí que hauríem d'acabar aquest ple amb les actes aprovades amb totes les consideracions que es consideren oportunes. Si volen... sí? Bona tarda a tothom. A veure, nosaltres dijous passat vam veure les actes i vam enviar un correu al secretari per rectificar-les. Si les ha rectificades, votarem a favor, si no, no. Però jo no tinc constància. Vols que faci una còpia de l'acte? Vale. Simplement primer m'agradaria si el secretari ha pogut veure'l i si realment són errades materials i estan rectificades, a partir d'aquí les podem aprovar, si no, no. I per altra banda, suposo que aquest plenari una mica estrany avui també s'haurà d'aprovar, clar. Sí, sí. Farem l'acte avui mateix a la mateixa. Secretari, sisplau, si pot aclarir simplement si els dos comentaris que li fèiem al correu o s'ha verificat són correctes o jo estic equivocat, que podria ser també, perquè no dic que no. A veure, a la votació del PSC segur que no, perquè va fer una abstenció i posava unanimitat. Aquesta és claríssima. I després n'hi havia una altra... Però si ja ho he rectificat i està aquí posat, ara li dic que li poso l'acte, perquè si li he dit que ho he modificat i no es fia de mi, li poso l'acte i faig una fotocòpia de l'acte, no passa res. Vale. No fa falta. Algú més vol còpia de les actes? Sí. Doncs fas 4 còpies. I també està redactat l'acte d'aquesta sessió, entenent i amb les modificacions que s'hagin de fer per aprovar les actes anteriors, i llavors farem lectura d'aquesta última acta i si estem d'acord ho signarem i ja donarem per tancada aquest mandat. Si cas, fem lectura... La modificació era... Pedro, la modificació era el vot, però si vols ho recordem perquè la gent no... Vas enviar còpia a tothom de l'error? Dels errors? Quines dues eren? Recordem. Era el tema del posicionament del PSC que es va abstenir en el de la qualitat de l'aire. Sí, això s'ha canviat, sí. Quina pàgina és? La pàgina 35 i l'altra era... Quina era l'altra? L'altra modificació que havíem fet? I l'altra modificació quina era? Ah, això, sí, perdó. Sí. Que s'abstenia l'ERC i votava en contra. Alguna altra modificació? Vull intervenir. Sí, per això li dono veu. Aviam, heu explicat com funcionarà el ple, el que ara es farà la votació de les actes i que després es farà un acte, que en el decret no ho posa, però bueno, que
ho veig favorable, no? Perquè ja, bueno, que crec que el mail que jo vaig enviar a tots els regidors que formem part d'aquesta taula, doncs, bueno, veig que s'ha escoltat però no s'ha transmès en el decret, no? El tema de que es fes l'acte in situ i es votés avui, però no s'ha posat en el decret 281, que era la convocatòria del ple. Jo el dia 5 vaig enviar el mail i vostès el dia 6 van convocar el ple. Bueno, només comentar-ho. I després que sí, que és veritat que les actes estaven malament. El que nosaltres no entenem és que hàgim de tenir aquestes converses, que ens hàgim d'aixecar a fer fotocòpies o que hàgim d'estar revisant la feina. I la meva pregunta és, vostès quan reben la documentació per Enotum es miren la documentació? Perquè clar, som sempre els grups de l'oposició els que mirem i vostès no fan cap menció de cap acte ni fan menció de res, no? I clar, vostès són els que governen, vostès són els que ens envien la documentació i haurien d'enviar-nos la documentació en bon estat. I vostè és el que firma el decret, senyor alcalde, i és el que hauria de, abans d'enviar res, que estigui bé. Poden haver-hi errors, però ha sigut 4 anys d'errors en cada ple en les actes. I això no ens ho podem permetre, perdre aquest temps i ni fer perdre el temps a l'oposició. D'acord? Gràcies. Bé, alguna modificació en el redactat de les actes? Doncs anem a votar una per una les actes dels plens. Votem primer l'acte del ple extraordinari de l'1 d'abril del 2019. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. I ara aprovem l'acte del ple ordinari del 10 de maig del 2019. Vots a favor? Vots en contra? Doncs amb els vots a favor del Partit dels Socialistes, de la Palma Sempre i del PDeCAT, i el vot en contra de... En contra o... En contra, d'Esquerra Republicana. Val. Ara, aviam, modifiquem això i ho passem a tots perquè ara el que farem és redactar i ho farem perquè quedi ja constància en l'acte, les modificacions, el posicionament de les dues actes, dels dos punts d'aprovació de les actes, i llavors farem lectura, i aquesta última acta del ple d'avui el signarem tots els representants o els caps de... No tots. Tots els regidors signarem aquest acte i deixarem per... Ara la faig i l'imprimeixo. Doncs si tenim 5 minuts, si volen estirar les cames o tenen alguna altra necessitat, doncs poden expressar-ho. Si cas el llegim i les rectificacions que s'hagin de fer prenem nota, fem una última... Sí. Més que res, perquè si rectifiquem això i més endavant hi ha una altra errada. Aviam, acte de la sessió extraordinària del ple número 6 de l'Ajuntament de la Palma de Cervelló, celebrada el dia 12 de juny del 2019. A la Palma de Cervelló, dia 15, dia 12, rectificada de juny del 2019 a les 7, a la sala de plens de l'Ajuntament sota la presidència de l'il·lustríssim senyor alcalde Xavi González i assistits per mi, el sotassignat secretari interventor Miquel Sigalà Navarro. Es reuneixen els senyors Francisco Cortés, Susana Fort, Esteve Fises, Rosa Escobar, Ana Pasqual, Judit Guillem, Jordi Segura, Albert Aguilera, Enric Bellver i Pedro Ardoi. D'acord amb l'article 4.4 del ROM del butlletí oficial de la província del 29 de maig del 2017, com que consta gravació de la sessió del ple, l'acte no conté el següent: relació resumida de les opinions emeses i incidències esdevingudes. No conté, no perquè hi ha la gravació. De totes maneres, si això podríem treure, però bé. Forma part de l'acte la gravació del ple que consta a l'expedient? Sí. Ara ho llegim tot, les rectificacions que hàgim de fer i tornem... Jo trauria això d'aquí, el paràgraf aquest, perquè no hem pogut veure el vídeo. Vale. I llavors, si hi ha alguna cosa que volem que s'estudi, doncs...
Va. Borrem doncs aquest segon paràgraf, tot? Va. Vist que hi ha quòrum suficient per a la vàlida celebració de la sessió, el ple de l'Ajuntament passa a deliberar els punts següents de l'ordre del dia. Extraordinari, això extraordinari sol que... però que... Està duplicat. Posaria només aprovació de les actes. De l'ordre del dia, vale. Traiem això d'extraordinari i tal. Ple extraordinari de l'1 d'abril, ple ordinari del 10 de maig, l'acte del ple de l'1 d'abril s'aprova per unanimitat i l'acte del ple del 10 de maig s'aprova amb els vots favorables de tots els regidors excepte el vot en contra del regidor d'Esquerra Republicana. Com que no hi ha més assumptes a tractar, a les 19:29, que cada vegada que rectifiquem haurem de rectificar el senyor alcalde aixeca la sessió de la qual com a secretari estenc aquest acte. Esmento jo, llavors que aquest acte no podrà ser aprovada per regidors que formen part en la següent sessió de l'Ajuntament, la síndic dels assistents com a prova de la seva conformitat. Esteu d'acord amb l'última... Sí, no farem un altre ple per aprovar aquest acte. Doncs rectifiquem això. Rectifico això i poso el que tu manifestes, que està... Bueno, què posem per això? Perquè... Bueno, que manifesta que no li que hi ha masses errors i ja està. Manifesta que hi ha masses errors en les actes que s'envien a... Doncs 5 minuts més de descans. Bé, modificat la data que hi havia l'error, el paràgraf de la tele i llavors abans de passar la votació pren la paraula la regidora Anna Pasqual per manifestar el seu malestar per l'elevat nivell d'errors que tenen sempre les actes. Sembla correcte? Vale, doncs llavors aquí mateix aquesta mateixa primer ho signen ells o nosaltres? Sota de tot, sí. No sé si cabrem tots. És el primer cop que ho faig així, tampoc és que... En el 2015 no van fer acte ni van fer res. No? No. I no es va tancar aquell exercici? Sí, és així, doncs que no hi ha acte i ja està. No va fer res. No va fer res. També el de la part de dissabte, no? Dissabte sí que és més has portat les més a mi no m'han ja, però enviem un acte també sí, però és que a vegades de fet ara encara no s'ha posat un regidor sí. Jo sí, ja està. Bé, doncs donem per acabat aquest acte.